Hola, us donem la benvinguda a les càpsules Parlem-ne sobre sexualitat. Jo sóc l'Anna, sóc psicòloga a l'Espai Lila i en aquest vídeo us parlaré sobre les autocures a les xarxes socials i la prevenció de les violències masclistes. Al CEJAS considerem que és molt important oferir informació veraç perquè d'aquesta manera pugueu decidir sobre la vostra sexualitat i gaudir-la. Comencem! Les xarxes socials avui dia són molt útils perquè ens permeten estar en contacte amb les persones que estimem sense límits geogràfics i a més són una molt bona eina per distreure'ns i ens ofereixen noves maneres de relacionar-nos. Malgrat això, les xarxes socials també funcionen les 24 hores del dia i tenint en compte que vivim en una societat d'immediatesa, a vegades podem tenir la sensació que ens esgotem d'haver d'estar connectades les 24 hores del dia i contestant tots els missatges el més aviat possible. A vegades podem trobar que se'ns reclama l'atenció perquè no hem vist una foto en concret o no hem contestat un missatge i podem pensar que estem descuidant les nostres relacions. És important que sàpigues que pots gestionar les xarxes socials de la manera que et faci sentir més còmode i que pots contestar els missatges quan et vagi millor i sense haver de donar explicacions. A més, s'ha de tenir en compte que les xarxes socials són una eina amb la qual es pot controlar una persona, bé a través de l'hora de connexió, amb el tic blau o mirant si està en línia. En moments així, és important que sàpigues que és l'altra persona qui està tenint un comportament inadequat i si t'estàs sentint controlada, pots posar límits, per exemple, traient l'hora de connexió, el tic blau o bloquejant directament a la persona que t'està controlant. I fins aquí la càpsula d'autocures de les xarxes socials i prevenció de les violències masclistes. Us animem a compartir aquesta informació i si teniu més dubtes podeu entrar al web centrejove.org. Fins aviat!